Gràcies, Maria. Doncs preguntem al nostre home del temps, Manel Cascante, a la platja. Aquests flocs de neu s'han de generalitzar a la nostra ciutat? Doncs sí, estan nevant des de fa ja una estoneta de forma feble, cauen flocs de neu, però penseu que ara mateix som a cota zero i està nevant doncs, de forma més o menys apreciable. En principi, avui la neu no hauria de ser protagonista a Barcelona, això ens marquen els models, per bé que ara mateix sí que és cert que bona part de la ciutat i del sud de l'entorn metropolità doncs, està marcat per aquesta tímida nevada amb temperatures que són lleugerament positives. Tenim entre 3 i 4 graus, però molt baixa humitat. Per tant, això facilita que pugui nevar aquí mateix, a cota zero, arran de mar. Estem, però, molt pendents de l'episodi que arribarà especialment entre últimes hores d'aquest dimarts i la propera matinada. Els mapes doncs, mantenen aquesta possibilitat màxima de neu a Barcelona aquesta nit, però sobretot ja de cara a la matinada. A les 6, les 9 seria l'hora punta, podríem dir-ho, per aquesta possibilitat, les 6, les 9 de demà, doncs, per aquesta possibilitat de neu a la ciutat. Cal dir també, cal apuntar, que la temperatura ha de pujar molt ràpid demà al matí, per tant, el que pugui ser neu de matinada s'acabaria convertint en aigua al llarg del matí. Tot i així, n'estarem molt pendents perquè no només és Barcelona, sinó tot l'entorn metropolità, la Catalunya central. Per tant, la gent que es desplaça cap a la ciutat haurà d'estar molt pendent d'aquesta nevada que agafarà amb força, especialment al prelitoral i cap a la Catalunya interior. Gràcies, Laura. Doncs ampliem la informació del temps. Ens té molt preocupats i pendents aquesta nevada aquí a Barcelona. Manel Cascante, ara aquí a la platja sí que sembla que també comença a arrencar. Explica'ns quina és la previsió. Doncs sí, de fet ha arrencat una miqueta més força que no pas aquí la connexió que fèieu ara mateix. En aquest punt som a cota zero, per tant, també està nevant. La temperatura és de 3 graus, és positiva, però la humitat és molt baixa i això facilita que la neu pugui doncs, caure pràcticament qualsevol cota. De fet, ho fa aquí, com diem, arran de mar. La situació marcada per aquesta nevada, que en principi avui no hauria de passar de feble. Això ens indiquen els models, però sí que és cert doncs, que estem veient això, que està caient en molts punts de l'entorn de Barcelona, especialment cap al sud i cap a l'oest. Fixeu-vos aquesta perspectiva, mirant especialment cap a la zona de Montjuïc, que és des d'on ens arriba ara mateix aquesta massa de precipitació. Què ens diuen els mapes? Vegem aquest mapa que ens indica doncs, la previsió per demà, molt atents a aquest front de color vermell, que és un front càlid. De fet, estem en una situació una mica de xoc de masses d'aire, la freda i seca de la zona europea, amb aquesta més càlida i humida que ens delimita el front càlid. Demà es produirà justament aquest xoc, demà de matinada. Per tant, inicialment començaria nevant arran de mar a cotes molt baixes aquesta nit matinada, però al llarg de matí la cota pujarà amb celeritat i al migdia fins i tot ja superaria els 800 metres en molts sectors del prelitoral. Per tant, una situació de neu, però en principi amb poques hores de vida. La previsió a curt termini, tarda, marcada sens dubte pels núvols per aquesta possibilitat de neu, en principi feble, però no descartem que pugui agafar ja una miqueta en algun punt, però la nevada no hauria de passar de tímida en qualsevol cas. S'ha de mantenir de forma intermitent al llarg d'aquesta tarda perquè és que estem veient justament ara que està guanyant una mica d'embrancida cap al sud de Barcelona. A la resta de l'entorn metropolità, també doncs, atenció aquesta tarda a vespre amb aquesta nevada feble, intermitent, preferentment cap al sud del riu Llobregat, però també en d'altres comarques pròximes. A Catalunya també, sens dubte, la neu, que ha estat ja protagonista, 30 centímetres a Prats de Lluçanès o 20 a Vic aquesta nit passada, doncs la neu s'ha d'anar activant també de forma gradual aquesta tarda, vespre i a últimes hores. És quan la nevada guanyaria cos a la meitat oest de Catalunya, a qualsevol cota, i és que demà sí que ha de ser un dia que pot ser bastant complicat. Pensem que a Barcelona la possibilitat màxima de neu seria aquesta nit, de forma feble, i de cara a la matinada és quan s'activaria tot plegat, és quan arriba la banda de precipitació més activa, però també justament quan entra la massa càlida en altura. Per tant, doncs, de matinada pot començar nevant, especialment amb més energia, i de cara doncs, a ja primeres hores del matí tot plegat es convertiria en aigua, fins i tot, com us dèiem, la cota de neu al migdia voltaria els 800 metres cap al prelitoral. Nevada, en qualsevol cas, matinera, a l'entorn metropolità, molta precaució. De Barcelona, el prelitoral sí que hi pot nevar amb més energia, i a Catalunya el mapa és ben explícit, nevada que podrà ser abundant, més de 20 centímetres en moltes comarques de la Catalunya central i especialment a prop del Pirineu. La nevada aguantarà fins al migdia ben bé cap a la Catalunya interior, 500 metres aproximadament al migdia, però ja demà al vespre la cota de neu pujaria a 2.000 metres. Per tant, nevada al matí, però pluja de cara a la tarda i sobretot al vespre. I els propers dies, tot plegat serà història. Dijous serà un dia doncs, marcat ja per un augment tèrmic. Esperem una màxima de 15 graus dijous a Barcelona. Un dia amb alguns ruixats encara intermitents, sobretot a l'interior. I divendres també marcaríem doncs, la possibilitat que hi hagi algun ruixadet, preferentment de cara al vespre, però serà un dia amb més estones de sol, el vent de ponent bufarà amb força i la temperatura màxima encara pujarà més, esperant que dissabte assolim màximes a la ciutat de fins a 18 graus. Per tant, primavera al cap de setmana, però ara molt atents a aquesta nevada, feble avui, però que podria guanyar força en molts sectors al voltant de Barcelona a partir d'aquesta propera nit.
Gràcies, Manel. Doncs estarem molt pendents, en farem seguiment a través de les xarxes socials, també a través del web btv.cat. Per tant, si voleu estar informats sobre aquesta nevada, doncs ens seguiu atentament. Ara ens marxarem amb aquestes imatges que ens dona la càmera de Montjuïc. Ara veiem que aquí sí que neva amb força intensitat. Moltes gràcies per la vostra atenció, que acabeu de passar una molt bona tarda. Fins demà.